Bé, com aquest torn nosaltres creiem que correspon, fem d'alguna manera partíceps d'algunes queixes d'algun sector, d'alguna manera problemes que afecten no només a una persona, i en aquest cas no sé si són coneixedors o en tot cas informar el senyor Planell en concret, que al barri de Cana i Maric estem tenint, segons la informació dels propis veïns, problemes seriosos amb el tema de l'anomenat botellón. Això comporta problemes de brutícia i soroll. En tot cas, comentar al regidor si és coneixedor d'aquest tema i les mesures que s'estan duent a terme. Senyor Mate, respecte al tema del botellón a Can Améric, vam tindre, almenys que jo tingui constància, 2 casos a prop de l'escola Bressol, es va treballar aquest tema i, per el que em comenten, no s'ha tornat a tindre cap trucada referent a botellón. De totes maneres, li diré que des que va començar pràcticament el mes de juny, s'ha intensificat molt la lluita contra el botellón, incidint sobretot a Can Bou, Lluminetes, en Marítim i carrer 4, carrer 5, així com els punts clàssics del poble, com puguin ser la Muntanyeta o alguna plaça de Vista Alegre, i dintre de la ruta de seguiment de botellón també està inclosa Can Améric, encara que hem tingut, la veritat, des que jo soc regidor, molts poques queixes del que és el botellón a Can Améric.